Arnaiz patrocina el informativo de Telesafor. El turista de Gandia canvia la platja pel centre històric. Millorar la gestió d'incendis forestals i lluita contra ells. Si tirem la vista enrere, en 2008, un informe del llavors creat Observatori d'Informació Socioeconòmica del Gandia i la Safor revelava que el perfil del turista no havia variat en una dècada. Es tractava de famílies que venien especialment amb la intenció de gaudir del sol, la platja i el passeig marítim i que apenes s'interessaven per l'oferta cultural de la ciutat. Doncs bé, per sort, aquesta tendència està canviant a Gandia, com demostren, per exemple, el bon acolliment de les visites guiades organitzades pel centre històric o de les activitats programades pel Palau Ducal. Però, a més, aquella barrera invisible entre allò de Gandia Platja i Gandia Poble deixa també d'existir quan parlem d'allotjament. Cada vegada són més els propietaris d'habitatges situats en el nucli urbà de Gandia que s'animen a llogar-los a turistes, fins i tot es lloguen habitacions soltes. Si fan una ràpida consulta en la plataforma Airbnb, podran comprovar que existeixen més de 100 immobles disponibles per a llogar a la ciutat de Gandia. El preu oscil·la entre els 29 euros d'una habitació disponible en la República Argentina fins als més de 100 euros per nit d'un pis amb capacitat per a 5 viatgers a la cèntrica plaça del Rei Jaume I. La proliferació dels lloguers vacacionals és habitual en les grans ciutats, però com es comentava Javier Rocher, president de l'Associació d'Immobiliàries de Gandia i la Safor, cada vegada és més comuna en la capital de la Safor. Per a Rocher, aquesta situació no suposa una competència directa per al sector de la immobiliària i en concret dels lloguers residencials perquè el públic destinatari és diferent, sinó més aviat dona més mobilitat al mercat dels béns immobles. L'Hospital Universitari de Gandia ja realitza extraccions de pòlips i miomes ginecològics en consulta, per evitar així intervencions quirúrgiques. El centre sanitari comarcal ha adquirit el material necessari per a realitzar les proves i evitar el quiròfan. A més, permet realitzar la intervenció en el mateix moment en què ha tingut lloc la lesió intrauterina i només precisa d'anestèsia local en lloc de general. Segons indica el cap de Servei de Ginecologia i Obstetrícia de l'Hospital de Gandia, algunes de les extraccions de pòlips o miomes que abans requerien dues operacions ara es realitzen en una sola prova. Amb el nou material sanitari es guanyen rapidesa en el procés i millora d'atenció de les usuàries, al mateix temps que redueix les llistes d'espera. L'escalada de preus que està afectant a tota mena de productes també s'ha traslladat a les inversions que s'estan realitzant a la nostra comarca en matèria educativa. Ens referim al pla edificant, que en el cas d'Oliva ha repercutit en un increment dels preus dels materials en prop del 75%, en alguns casos. La previsió que fan des del consistori Oliver és que a finals del present any puguen iniciar-se les obres que estan pendents en els centres educatius com, per exemple, l'IES Gregori Mayans, els col·legis Alfadalí i La Carrasca, a més del Conservatori Professional de Música, Josep Climent. En tots aquests projectes de millora dels centres hi ha un increment del pressupost del cost de les obres. En el cas del pla edificant de l'IES Gregori Mayans, el percentatge d'increment és del 74%, mentre que per part del Col·legi Alfadalí és del 26%, i per al Conservatori Josep Climent és de quasi un 25%. Pel que fa a la Carrasca, enguany s'ha sol·licitat un nou pla que inclou un canvi de nom i de pressupost, per la qual cosa no es pot comparar ni saber l'increment percentual respecte al projecte anterior. Per cert que la Generalitat ja ha anunciat que assumirà aquest increment de preus. El director general d'Infraestructures Educatives confirma que serà l'administració autonòmica la que es faci càrrec de l'augment dels preus dels materials que afecten al pla edificant d'Oliva. Renfe i l'Ajuntament de Gandia han subscrit un conveni per a promocionar l'ús del tren per a visitar la ciutat. La companyia oferirà descomptes als assistents a congressos i convencions que se celebren a la ciutat. Segons l'acord firmat, podran beneficiar-se d'esta promoció grups que reunisquen més de 75 assistents o expositors que participen en la promoció del turisme de congressos, convencions i esdeveniments en general que se celebren en la capital de la Safor. En tots estos esdeveniments, Renfe serà transport oficial. La promoció de descomptes serà vàlida fins al 31 de desembre de 2023 i s'aplicarà per a tota classe de trens d'AVE i llarga distància i en tots els recorreguts d'àmbit nacional. Estos descomptes també s'aplicaran per a escapades a la ciutat, paquets vacacionals, esdeveniments com la Fira Borgiana, el Pirata Rock o el concurs internacional Fideuà de Gandia.
Parar els incendis no és la solució, hi ha que aprendre a conviure amb ells, aprendre a fer un ús integral del foc com a recurs per afrontar aquests incendis forestals. Són reflexions que hem analitzat amb el bomber forestal de Gandia, Edgar Juan, membre de l'URIF Internacional, Unitat de Resposta d'Incendis Forestals. Una unitat d'actuació internacional formada per bombers forestals de diferents punts d'Espanya i ja han acudit a Bolívia i Hondures i en breu podrien anar a Califòrnia. Tots aquests desplaçaments tenen uns objectius en comú, com són ajudar en l'extinció d'incendis, però també compartir experiències i establir una nova forma de fer front als incendis, usant el foc contra el propi foc. I és que sembla ser que parar els incendis no és la solució, més bé cal utilitzar els recursos existents per aplicar un ús integral del foc com a una ferramenta més. Els anys han demostrat que la reacció de tot este temps davant dels incendis no ha impedit que seguisquen produint-se, per la qual cosa ha de donar un canvi i replantejar l'optimització de recursos existents per a treballar sobre els incendis. Comença un nou cap de setmana i amb ell molts events esportius a la nostra comarca, a la comarca de la Safor. I és que este mateix cap de setmana comencen, entre altres, la nostra Copa per als 12 equips representants de la comarca de la Safor en segona regional. 6 enfrontaments entre els diferents equips de la comarca donaran el tret d'eixida a la nostra Copa en la temporada 2022-2023. Els diferents partits d'esta nostra Copa són el Atlètic La Vall fronta al Club Deportivo Xeraco, el Club Esportiu Conde de l'Alqueria de la Comtesa fronta al Benirredrà Club de Futbol, el Miramar rebrà al Club de Futbol Piles, el Deimús jugarà fronta a la Unió Esportiva Beniopa, el Club Esportiu Rotova jugarà fronta al Safor Club de Futbol i el Almoines rebrà al Villalonga. Estos són els 6 enfrontaments de la primera ronda de la nostra Copa. També comença este cap de setmana la primera jornada de regional preferent amb els 2 equips representants de la nostra comarca. Per una banda, el Club Esportiu La Font juga demà mateix a partir de les 7 de la vesprada front al Club Esportiu Ontinyent i la Unió Esportiva Tavernes de la Valldigna es desplaçarà fins al camp de 4 camins per a jugar el diumenge a les 6 i mitja de la vesprada front a la Unió Esportiva Carcaixent. Hotter Knight ha patrocinado el informativo de Telesafor.